Avui parlarem de 5 mites falsos del romanticisme. Mite fals 1. Les persones aromàntiques no poden estimar. Els sentiments romàntics són només una petita part de l'espectre emocional de l'ésser humà. Hi ha diferents maneres d'estimar algú, però és la imposició de la matonorma la que ens fa pensar que les relacions romàntiques són més importants que les relacions d'amistat, familiars i altres tipus de relacions. Mite fals 2. Les persones aromàntiques són antiromàntiques. Les persones romàntiques no tenen per què estar en contra de les relacions romàntiques. A la comunitat aromàntica hi ha persones amb visions distintes sobre l'amor romàntic i que desitgen tenir tipus distints de relacions, romàntiques o no. Mite fals 3. El romanticisme és el mateix que la sexualitat. El romanticisme és una orientació en si mateixa, no va lligada a cap altra. Una persona romàntica pot sentir atracció sexual. La seva identitat aromàntica conviu amb la seva orientació sexual, però són independents. Mite fals 4. Les persones aromàntiques no poden ser poliamoroses. Una persona pot voler establir llaços afectius profunds amb diverses persones alhora. Tot i que no tinguin un component romàntic, tenen més en comú amb les relacions poliamoroses que amb el model monògam tradicional. Mite fals 5. L'amistat significa el mateix per a tothom. La matonorma ens imposa la idea de que les relacions d'amistat han de perdre valor en la nostra vida quan comencem una relació romàntica. L'activisme romàntic reivindica que les relacions d'amistat poden ser, i són, igual d'importants que les relacions romàntiques.